Fa temps que no hi ets, que no escoltes, que t'aïlles, t'amagues, estàs absent, distant, connectat dia i nit a les xarxes, en el teu món de misteri, de silencis. Reacciones amb violència quan t'ho dic. No et reconec. Què t'està passant? Ho has deixat tot. No vens a classe. Has deixat el bàsquet i els teus amics. Ignores a la teva família. I a mi m'has deixat a un costat. On ets? On ets?